i per mi Terrassa és la meva capital. I vaig cercant artistes. Artistes que intentem incloure'ls en els nostres espectacles, que com sabeu estan la majoria a París. Vull veure exactament què m'ofereix la ciutat. Vosaltres em preguntàveu com es basaran les proves. Doncs ho tinc claríssim, si m'agrada bé i si no m'agrada no. Hi havia un traïdor senyor, ignorat per la història. Li agradava dormir molt, no aspirava a glòria. El coronau de Formosó, d'un senzill casquet de cotó, pel bon. Els missatges enviant a dos, els rínxols rossos i el rubor.